Hola, en este vídeo te mostraré la millor manera d'anunciar el teu restaurant per fer créixer les ventes aquest estiu. Les persones ara, quan busquen informació, ho fan a través de Google. Google és el buscador número 1 del món. Però, a més, i escolta perquè això és nou, Google te permet fer búsquedes locals com la que ara et mostraré. Si fiquem restaurant Sant Carles de la Ràpita, veuràs com a les primeres posicions apareixen alguns dels restaurants que hi ha a Sant Carles de la Ràpita. Això és molt potent. És molt potent perquè això farà que les persones que busquen un restaurant a Sant Carles de la Ràpita te puguen trobar. I quan decidisquen fer clic sobre el teu restaurant, t'has de poder presentar de la millor forma possible. Has de poder presentar el teu negoci en un vídeo impactant com el que ara t'ensenyaré. T'ha agradat el vídeo? Pues tens que saber que el 25% dels que veuen un vídeo visiten el lloc. T'imagines els beneficis que pot aportar al teu negoci? I a més, el teu anunci i el teu vídeo estiran a internet para sempre. Sí, com ho sents, para sempre. Si estàs interessat en saber com fer-ho, truca'ns al 977 47 07 25 o escriu-nos un e-mail a info@anunciarminegocio.com amb el teu nom i el teu telèfon i ens posarem en contacte amb tu per ensenyar-te com fer-ho. T'assegurem que sortiràs guanyant.